Gràcies, president, consellera, diputades, diputats. Queda alguna cosa aprofitable de l'estat autonòmic? Doncs, senyor Costa, malauradament, tal com ho veig, li he de contestar, li he de respondre que no. Perquè, de fet, som en un estat que mai ha cregut en les autonomies i com a darrera mostra tenim l'actuació al voltant de l'estat d'alarma que han decretat i com han actuat, sense creure ni col·laborar, perquè no hi creuen, sincerament, amb les autonomies. De fet, un estat d'alarma que sembla que respon a aquesta malaltia recentralitzadora o centralitzadora d'Espanya, aquest cop de la mà d'aquest govern autoanomenat el més progressista de la història d'Espanya. Potser podríem referir-nos a la història recent espanyola com una cursa per exercir aquest centralisme. De fet, vostè mateix ens ha recordat en la seva intervenció diferents moments de tots els governs espanyols de diferents colors en aquesta cursa, tant del Partit dels Socialistes com del Partit Popular, i ara amb aquest govern del PSOE amb Unides Podemos, aquest govern que es titlla de progressista, doncs vivim, com li deia, un nou episodi amb aquest estat d'alarma i amb aquest Reial Decret 21/2020 aprovat el passat 9 de juny i conegut com aquest decret de la nova normalitat. De fet, aquest decret arriba en aquesta cursa pel centralisme, sembla ser per guanyar en aquests governs de la dreta espanyola, doncs tal com, per exemple, va fer en el seu dia, l'any 2003, recordem-ho, el govern del senyor Aznar amb la Llei de Cohesió i Qualitat del Sistema Nacional de Salut. Una llei que en el seu títol, les paraules cohesió i qualitat, serveixen per blanquejar les intencions d'harmonitzar el territori espanyol, per blanquejar el café para todos, vostè també n'ha fet menció, i per blanquejar les aspiracions de fer efectiva la unitat de la pàtria. Doncs bé, ara resulta que aquest govern més progressista de la història d'Espanya vol fer història demostrant que on més progressa és en el centralisme. I és que aquest estat d'alarma, de fet, ha estat un estat d'excepció. Una gestió centralista i militaritzada que ha suposat tant la negació del federalisme socialista com dels ideals plurinacionals d'Unides Podemos. Senyor Costa, vostè feia referència a la mort de l'estat de les autonomies. Doncs miri, seguint les seves pròpies paraules, deixi'm dir-li que hem assistit a la mort també de les fantasies federalistes. Fantasies federalistes que parlen d'una Espanya democràtica i descentralitzada. Fantasies federalistes que són proposades com a solució al conflicte polític entre Catalunya i Espanya. Fantasies, senyores i senyors diputats, pures fantasies. Perquè la realitat ens demostra que som encara a l'Espanya del règim del 78, ni democràtica ni descentralitzada. I perquè la realitat ens posa de manifest que aquells que proposen el federalisme practiquen tot el contrari, és a dir, practiquen el més absolut centralisme. La veritat, resulta curiós que el president d'un país del que els seus dirigents diuen que és el més descentralitzat del món i que, a més, pertany a un partit suposadament federalista, hagi adoptat la recepta de la centralització com a mesura per lluitar contra la pandèmia. Permeti'm que li digui que, com a mínim, resulta curiós. Saben què caracteritza un estat federal? Doncs que totes les competències són de les parts que formen la federació, les quals cedeixen a l'estat federal algunes competències que solen ser defensa o relacions exteriors, però sempre ho fan mitjançant el pacte i no la imposició. I, en canvi, què han fet els suposats federalistes espanyols davant d'aquesta crisi sanitària? Doncs ni tan sols han respectat l'estat de les autonomies, perquè el govern PSOE-Podemos, amb la seva gestió, ha volgut mostrar que Espanya és una i que la recentralització sempre hi és i, a més, hi és de forma unilateral. I és que la regressió és tan greu que, de fet, fins i tot aquells que es consideren autonomistes haurien d'estar preocupats per com s'ha abusat d'aquesta centralització. Un abús en la centralització, una actuació del govern PSOE-Podemos que està totalment
a les antípodes d'aquestes fantasies federalistes de les que els parlava. Un abús en la centralització, una actuació del govern PSOE-Podemos que està totalment a les antípodes de proclames que feia el mateix president Pedro Sánchez aquest passat novembre en una carta dirigida als líders europeus. En aquesta carta, el president Sánchez afirmaba que España es hoy el segundo país más descentralizado de Europa y Cataluña una de las regiones con mayor nivel de autogobierno del continente. Doncs en pocs mesos de diferència d'aquesta afirmació, el mateix president Sánchez s'ha encarregat de fulminar aquesta teoria, demostrant que era pura fantasia. I si no, comprovem-ho fent un exercici de realitat comparada de la gestió d'aquesta crisi en un estat federal com el d'Alemanya i aquest suposat segon país més descentralitzat d'Europa, segons el president Sánchez. Fem-ho comparant la foto d'una cancellera Merkel descartant cap règim especial per tal de tenir poder i harmonitzar el territori, amb la foto del president Sánchez aprovant un estat d'alarma, decretant el comandament únic i traient les competències a les autonomies. Fem-ho comparant la foto d'una cancellera Merkel en una roda de premsa amb dos dels presidents dels Länders, amb la foto de les rodes de premsa des de Moncloa amb militars. O fem-ho comparant la foto d'una cancellera Merkel prenent decisions després de negociar-les amb els presidents dels diferents Länders, amb la foto del president Sánchez comunicant les decisions als presidents de les comunitats autònomes un dia després d'haver-ho fet en roda de premsa. I si volen, a banda de comparar les formes en la gestió, també podem comparar els resultats d'aquesta gestió. Resultats que parlen per si sols i que demostren que la recentralització ha comportat una greu ineficiència. Però tornem un moment a aquella carta del que els parlava. Aquella carta que el president Sánchez publicava aquest passat mes de novembre. Una carta que, la veritat, podríem fer una anàlisi molt crític de cadascuna de les seves afirmacions i no només aquesta que parla de l'autogovern de Catalunya. Però com que necessitaríem una interpel·lació per cada paràgraf d'aquesta carta, deixi'm que m'aturin el títol que diu Catalunya, Espanya, Europa, mejor unidos. I així passem del mejor unidos, del novembre, a un cert eslògan que Ciutadans fa anys que utilitza, este virus lo paramos unido, o el març del mes de març, o un unidos que també ens recorda el por todo lo que nos une del Partit Popular. I és que realment, de l'esquerra a la dreta espanyola, ens deixen molt clar que simulant aquell mític atado y bien atado, en determinats temes estan unidos i bien unidos. I és que les crisis precisament fan aflorar els instints de les organitzacions i de les persones. I per tant, després del viscut en aquest estat d'alarma, el balanç i la perspectiva per al nostre autogovern és, com a mínim, molt preocupant. Deia Marta Rovira des de l'exili que la gestió de Sánchez ha aprofundit la crisi política i definia la recentralització com l'atac més fort des del 155. I en aquest sentit vull recordar també unes paraules des de l'exili també, en aquest cas del president Puigdemont, quan deia Pedro Sánchez ha estat més contundent contra l'autogovern de Catalunya que no pas contra el virus. Deu pensar que la vacuna és la Constitució. Doncs bé, l'estat espanyol durant el coronavirus ens ha mostrat que som el règim del 78. I ho ha fet amb l'autoanomenat gobierno más progresista de la història. Un govern que, a mesura que va avançar en aquesta legislatura, avança també en donar l'esquena a Catalunya. I el més preocupant és que potser sortim d'aquesta fantasia federalista per instal·lar-nos en l'estat d'alarma permanent. Acabo. Hem enterrat definitivament la fantasia federalista i aterrem, doncs, a la realitat. I acceptem que només hi ha dues possibilitats de resolució. O acatem i acceptem l'statu quo o anem a buscar i a fer la independència. I aquest govern té molt clar que la independència en forma de república és l'única possibilitat d'avançar. Avançar en els drets fonamentals, avançar en la justícia social i avançar en el progrés econòmic. Moltes gràcies.